Concert especial 15è aniversari de la Banda de Música d'Esparreguera, aquest divendres 8 de juliol del 2016 a la plaça del Centre. 40 instrumentalistes de vent i percussió baix la direcció de David Parres, en un concert de festa major que va fer història. Molt bona tarda a tothom i molt bona festa major. Tornem a estar en aquest tradicional concert de la Banda de Música d'Esparreguera per la festa major d'estiu. Aquest any és especial per nosaltres perquè celebrem un aniversari. Ja heu vist que anem una mica més uniformats del que és habitual. Ens hem fet fer unes samarretes per commemorar aquest 15è aniversari i en tenim de sobres. Vull dir que nosaltres necessitem unes 45, però jo en vaig fer més per si algú en vol comprar. No les tenim aquí, perquè van arribar ahir, però si algú vol samarretes, que m'ho digui, o parli amb el nostre cap de vendes, que és el Joan, i li facilitarem una samarreta més barata que si la compréssiu a Andorra. Moltes gràcies. Doncs bé, en el programa de Festa Major hi posava concert especial dels 15 anys, ¿vale? El que és més especial és que fem els 15 anys. El concert no tindrà res d'especial perquè ja sabeu que ens agrada fer, sobretot per Festa Major, doncs, un concert molt variat,
amb les mateixes característiques sempre, tocant la música popular, tocant diferents músiques. Per tant, la música serà semblant a la de sempre. Evidentment estrenarem coses, ja sabeu que ens agrada tocar la meitat del repertori nou cada vegada, i hem preparat doncs unes peces noves molt xules, però el format serà el de sempre. Per tant, benvinguts. Hem començat el concert amb aquest pas doble alacantí que es diu L'Entrà, de Cristóbal Mora, i anem a seguir amb una peça anglesa. Sí, canviem una mica de registre i anem a fer música clàssica del principi del segle XX, d'un compositor anglès molt important que va ser Gustav Holst, i va fer aquesta peça que es diu Marching Song.